proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Vet aquí que a la vora del Montseny, temps era temps i hi havia carboners. Feien carbó. Anaven, tallaven els arbres que els hi convenien i aleshores els apilonaven. Sota de tot, en el mig, hi deixaven un tros buit i en allà hi encenien una miqueta de foc. I com que tots els troncs els tapaven en ple de sorra i només deixaven un foradet al mig de tot, vet aquí que aquell foc anava cremant de mica en mica i el fum sortia per allà mig, però anava cremant de mica en mica, de mica en mica, tota aquella llenya. I aleshores, d'aquesta manera, en feien carbó. Temps era temps, diuen i expliquen que em va passar una de grossa justament amb una d'aquestes famílies que feien anar el carbó. A mi m'han dit que això que us explicaré ningú s'ho ha empitollat, sinó que és veritat que va passar. Jo no ho sé, però vaja. El que diuen que va passar va ser que un d'aquests carboners, com que eren molts els dies que s'estaven allà fent carbó, vet aquí que hi va anar amb la seva dona i amb el seu fill, i ja tenien una cabana en allà, i la seva dona, a més, doncs anava pasturant unes quantes cabres que tenien. A la nit les tancaven, dormien tots a dintre d'aquella cabana i així anaven passant uns quants dies. I quan ja tenien allò fet, se n'anaven cap a un altre indret a fer el mateix i així anaven fent, visquent i guanyant-se més o menys la vida. Expliquen que una vegada, quan tot això ho feien, ja us dic, a la vora del Montseny, vet aquí que el fill se'ls anava tornant cabra, un cabrit. Coi, que era estrany, I expliquen que el pare, veient que en el fill li començava a sortir una mica de barbeta, que els ulls se li tornaven estranys, que les potes, vaja, que les mans se li anaven ajuntant els dits i que li començava a sortir pèl per tot arreu, es va estranyar tant, que se'n van a veure el mossèn. I el mossèn d'aquell poble d'allà a la vora li va dir: vigila, vigila bé, que aquests boscos són plens, són farcits de bruixes, vigila bé, home. Oh, però si no se'n veu pas cap, tu, vigila, vigila de nit, de dia i a totes hores. I aquell home es va passar una nit, la primera nit, vet aquí que diuen que se la va passar despert, i aquella primera nit ja va trobar qui era el culpable. De totes aquelles cabres que tenien, vet aquí que en munyien, les munyien i en treien la llet que ells bevien, però n'hi havia una de cabra que a la nit, quan tothom dormia, a la nit aquella cabra entrava a la cabana i se n'anava justament allà on dormia el seu fill. I aquell fill, sense despertar-se ni res, es veu que mamava de la cabra directament. La cabra es posava al seu damunt i aleshores ell mamava la llet de la cabra, que la cabra directament li donava. La mare i el pare dormien. I diuen i expliquen que aquella cabra la varen enxampar, perquè el pare s'hi va fixar, es va fixar que allò ho feien, que allò ho feia la cabra, la va enxampar. I la cabra, quan ell la va enxampar, que la volia portar cap al mossèn per veure què passava, cap al senyor rector, per veure si era el dimoni o no, aquella cabra no es va pas deixar. Aquella cabra, que semblava normaleta, es va tornar una cabrassa grossa allà, màgicament s'anava fent grossa i anava estirant i estirant, i aquell home l'estirava, i com que tenia més força ell que la cabra, al capdavall, ell es va plantar, va apretar a córrer cap a ell. Ell, pensant que la cabra l'embestiria massa fort, va deixar anar la corda i la cabra va desaparèixer. Què sé jo on va desaparèixer? I mai més se'n va saber res. I vigilant que les nits cap més cabra no entrés, aquell noi que s'anava tornant cabrit, de mica en mica va tornar a ser un noi normal i corrent i no li va passar res. I ja us dic que això a mi m'ho han dit. I diuen que no s'ho han empitollat, no, que ningú s'ho ha inventat, que això va passar fa temps, fa molt de temps. Vés a saber si és veritat o no.